he de començar contestant a la pregunta d'aquesta conferència i dic que és aquesta. Segueixen els partits i el govern pendents dels mitjans de comunicació tradicionals? Sí. Jo sempre diria que sí. El que ara, sempre he dit que sí fins ara, el que ara haurien d'afegir que amb matisos, perquè s'han afegit totes les xarxes socials. Vull dir, ara no només segueixen pendent dels mitjans de comunicació tradicionals, sinó de Twitter, de Facebook, bé, tot el que això coneguem. Vosaltres coneixeu. I per lo bo i per lo dolent. Per lo bo i per lo dolent es segueixen pendent. No només segueixen pendent, sinó que els propis governs, les institucions i els partits tenen ja periodistes que fan twitters, fan tuits, ara se diu, una altra xarxa se diu X, però ho direm d'aquesta manera i m'entendreu, ells ja estan a les xarxes penjant la informació que volen que els seus seguidors, els ciutadans coneguin de lo que fan i de la gestió que fan. No només perquè ho sàpiguen els seus seguidors, sinó també perquè el mitjan de comunicació tradicional, si també els segueixen, els demà se facin ressò del que han dit. És a dir, que continua sent sempre tot el mateix, és la lluita del poder de qui controla la informació. Jo ara no parlaré aquí de totes les notícies falses, fakes que hi ha de les xarxes socials, perquè també tenen una part bona. Vull dir, hi ha molta porqueria, molt defens a les xarxes socials. També n'hi ha en mitjans de comunicació tradicionals. Vosaltres coneixeu molt de mitjans que també fabriquen notícies i són televisions i capçaleres de diaris, però jo crec que avui en dia hi ha coses bones i hi ha coses dolentes i que tot, si s'utilitza com s'ha d'utilitzar, tot té el seu valor.